Hola, avui us vull parlar dels minerals. Aquí a les coses bones en tenim molts de minerals i cada un té les seves propietats. Voleu saber més? Doncs escolteu. Quart rosa és la pedra de l'amor i l'amistat. Dóna benestar físic i emocional. El quars blanc neutralitza les energies negatives. Combinat amb la turmalina és un potent protector. La calcita, ja sigui groga o blava, potencia la memòria i ajuda a relaxar la ment, així com a concentrar-la. L'hematita pels processos de depressió i ansietat. L'ametista ajuda a estar més tranquil i a donar benestar emocional. El jade dona